Punt final al Carnaval de l'Avarícia. La ciutadania ha acomiadat el rei Carnestoltes en el dimecres de cendra. Des de primera hora de la tarda, les ploraneres i ploraners, les autoritats del Carnaval i en Galepis, han acompanyat a Sa Majestat Carnestoltes en una processó que ha acabat a la plaça de la Vila. Un espai que un any més ha acollit la tradicional sardinada popular a càrrec de la Casa d'Aragón i que ha estat amenitzada pel show familiar La Colla Pirata, Bai Pepet i Marieta. Un cop han arribat les ploraneres i ploraners, s'ha fet la lectura d'un manifest amb un caire crític contra el patriarcat. Els drets són iguals per tothom. Aprèn a fer bones llapades, que no hi ha pecat més capital que pensar només en mamades. I com és tradició, les autoritats del Carnaval han fet publicar les darreres voluntats del rei Carnestoltes amb la lectura del seu testament. Li deixo al nostre alcalde el casco d'una Harley, un porro de Maria i un tatú del Bob Marley. Pel Pere Aragonès tinc mòbils a cabassos, a veiem si ens troba algun que no dugui el Pegasus. I a tots vostès els deixo un dècim de la grossa, no toca però il·lusiona, que avui no és poca cosa. Demà tots a la feina, que s'ha de ser com cal. Pregueu que arribi aviat el pròxim Carnaval! La fi de festa ha estat a la plaça de l'Església amb l'encesa de la foguera de Quaresma a càrrec de la Colla de Diables del Prat, que donen pas a 40 dies de constricció que no aconseguiran esborrar els somriures que ens ha deixat un any més al Carnaval dels 7 pecats capitals del Prat.